Museu de Geologia. Museu Martorell. Museu de Geologia. Museu Martorell, 1882. Arquitecte Antoni Rovira i Trias, 1816-1889. Edifici d'estil neoclàssic, obra de l'arquitecte Antoni Rovira i Trias dins del recinte del Parc de la Ciutadella. Museu de Geologia, Museu Martorell, 1882. Arquitecto Antoni Rovira i Trias, 1816-1889. Edificio de estilo neoclásico, obra del arquitecto Antoni Rovira i Trias. Dentro del recinto del Parque de la Ciudadela.